Dissabte a la tarda, el barri de Cirera va veure desfilar pels seus carrers un bon grapat de figures mataronines en un dels primers actes populars de les festes d'aquest any. Unes festes que, emulant un superheroi, han decidit convertir-se en superfestes amb una programació que s'allarga fins al proper 6 de setembre. La família Robafaves al complet i els nans de la ciutat van acompanyar les figures del barri en una cercavila plena de ritme. Els anfitrions, com sempre, el característic guardavinyes, l'autoritat més coneguda de les vinyes mataronines, i el cirerer, l'arbre rialler, que s'ha convertit en un alumne més de l'escola Cirera. També va tenir al seu lloc el mossèn Biscúter, provinent del barri de Cerdanyola, i la Carmeta i en Sisquet, arribats des del Prat de Llobregat, que no van deixar de saltar durant la cercavila. Una rua popular on el barri va començar a escalfar motors per unes festes que s'allargaven fins ben entrada la nit.